Va, aquí arriba. Está aquí. Hola, buen día. Mica de diari. Buen día. Bon dia. Ja, sí, reparteix, reparteix. I uns quants, si voleu repartir una mica. Hola, cunyada. Hola, noia. Vinga, què tal? Hola. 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 Capelladins i forans, benvingudes i benvinguts al pregó de la Festa Major 2024. El passat divendres, dia 19 de juliol, vam fer la presentació de la Festa Major a càrrec de la regidora de festes, Marta Rodríguez, amb els representants de la Festa Major Popular, el tècnic de cultura i amb l'assistència de la dissenyadora i els dos dissenyadors dels tres cartells del programa de la Festa Major d'enguany. El Xavi Méndez, dissenyador de la portada, el Toni Lamolla de la contraportada i la Laura Gassó del disseny de l'Estimo com vull i qui vull. Quina gran qualitat tècnica, artística i de missatge dels tres cartells. Respecte a la carota de la portada, potser no us haureu fixat que es tracta de la figura situada a la font del Carquinyoli, al carrer Garbí de Capellades, també coneguda com a font de la carota o font del carrer Garbí. Aquesta petita imatge centenària i representativa de l'aigua i el foc de la nostra vila. Per cert, aquest any, 2024, fa 100 anys que es va construir la font i la seva imatge. Ara, avui, donem el tret de sortida oficial de la Festa Major 2024, que ja vam començar amb la prèvia el divendres dia 9 i acabarem el dissabte 17. Aquest any, com els últims anys, el plat fort de la Festa Major són les entitats. Hi participen prop d'una quarantena diferent. I això significa que hi ha moltes persones treballant, cadascú des del seu àmbit, per l'interès comú a la nostra vila. És un reflex de la Capellades que volem, variada i amb una vida cultural i associativa activa. La Festa Major està pensada perquè puguem gaudir des del primer dia fins a l'últim i a totes les hores en els actes principals dels dies 14, 15, 16 i 17. Amb els concerts vermuts al migdia, els diversos espectacles i activitats a la tarda i les festes de la nit. I com no, els correfocs, que malauradament aquest any el correfoc tradicional no l'hem pogut fer. I com sempre, continuem promovent que les nostres festes siguin espais lliures d'agressions masclistes. Us demano que us ho passeu molt bé. Sortiu al carrer a compartir la festa amb la família, els amics i amb tots els veïns i veïnes, però també amb seny. Treballem per tenir festa i fem que sigui un espai segur per a tothom.
no volem que unes quantes persones ens espatllin la nostra festa, que no són el referent de la nostra vida. Repeteixo, gaudim tots els espais de festa i les propostes en llibertat i respecte als altres. I ara li passo la paraula a la primera de festes, Marta Rodríguez, i només moltes gràcies i desitjar-vos molt bona festa major a tothom fins l'any que ve. Gràcies, Salvador. Bon matí a tothom i gràcies a tothom per participar d'aquest acte. Aquesta plaça avui fa molt de goig. Estem donant el tret de sortida oficial d'una festa major de capellades, però que, com heu pogut llegir el programa i començar a veure en directe, té molta oferta diferent. De moment, hem gaudit de diferents activitats, com el disco bingo, el capvespre d'art, el correfoc infantil. Ahir, però, com bé ha dit el Salvador, la pluja ens va impedir fer el correfoc i els actes de nit. Esperem que avui i demà el temps ens acompanyi i puguem fer tot el programa previst. Des de la regidoria de festes hem treballat per tal de que la festa major sigui un espai de trobada per tothom. Hi ha activitats per totes les edats i repartides per diferents indrets de capellades: Fontcoitora, Plaça Catalunya, Plaça Espanya, Pati de la Lliga i Capelló. Però la festa major i capellades en particular no serien el mateix sense les seves entitats, les nostres entitats. Les podem gaudir durant tot l'any, però en aquestes dates els hi demanem sempre un extra i són les grans dinamitzadores d'activitats. A part del disco bingo, també impulsen moltes altres propostes: bicicletada, correfocs, concerts vermuts, toc de matinada, cercaviles, barraques, batucades i tallers. Gràcies a entitats de capellades per ser part activa i tan implicada a aquesta festa major. Com a regidora d'Equitat, vull recordar la campanya que hem impulsat des de la regidoria d'Equitat i la taula de dones. Des de l'any 2015, Capellades treballa per gaudir d'unes festes lliures d'agressions sexistes. Aquest any seguim amb la mateixa línia. Les nits d'avui i demà, a la plaça Catalunya tindrem un punt lila amb informació i on tothom s'hi pot adreçar si se sent agredit o agredida. També aquí trobareu els tatuatges que us hem proposat per tal que us els poseu i així es vegi ràpid com a capellades tothom se suma a la campanya, perquè volem per sempre unes festes segures i on tothom se senti còmode. Bé, ara mateix toca fer el pregó. Moltes vegades l'han protagonitzat entitats i en altres ocasions persones a nivell particular. Ara, els pregoners són una família capelladina molt coneguda per tothom. Els Castells, els de la papereria Castells. Són tres generacions que al llarg d'unes quantes dècades han estat atenent el negoci familiar. Avui els podrem conèixer encara una miqueta més i des d'una perspectiva diferent al dia a dia. Bé, no m'enrotllo, anem per feina. Família, esteu a punt? Doncs vinga, quan vulgueu comencem. Molt bona festa major! Vinga, ja sóc aquí. Vinga.
tot repartit. Jo no sé si ho m'entendré. Ja ho repartit tot, tu? Sí, tot repartit. Ah, hòstia, una gentada a la plaça que no s'hi cabia, tu. No entenc. Ai, no sé. Bueno, no sé. Escolta, te recordes que hem de fer el pregó, eh? A veure, jo sóc de qui fa costum, eh? Ja, però... Bueno, però, aviam, repassem, perquè el tenim mig escrit. Repassem. Escolta, aprofitant la vinentesa, hauríem d'explicar una mica la història de la botiga, no? Sí, home, doncs comencem, no? Va, digue. Doncs mira, l'avi Toni i la iaia Valentina, el pare i la mare, van obrir la botiga fa ja més de 50 anys, l'any 1972. Eren temps difícils, però van anar tirant endavant. Van començar amb articles de papereria i més tard van posar premsa i revistes, ja que la Filo, que tenia l'estanc al carrer del Serra, llavors replenia. I li va dir al papa si volia tenir els diaris perquè no volia obrir ella els diumenges. I la iaia, la meva mare, anava a buscar els diaris a falta nudes amb el carretó, perquè els diaris arribaven al Correus. Ara ens els porten a la botiga. El papa em va dir que ja estava fart de diaris i revistes. No era home de diaris, el meu pare. Vols dir que si tu quedes això tu, em va dir, no fotràs més badants que rots? Més badants que rots? Sí. I sí, papa, li vaig dir, però aquest món s'ha de ser una mica valent. I llavors, la meva dona, l'Enriqueta i jo, ens vam tirar endavant fins ara. I com que vaig enredar aquest pinxo, aquí estem. El que tindrà feina ets tu, enredar els teus pinxos petits. Ai, em sembla que aquests dos que pugen, em sembla que no els enredarem pas. Escolta, de diaris n'han vist de passar molt. Sí, home, i tant. Mira, hi ha el Guizen, del Deports, el Correu Català, el Diari de Barcelona, a la tarda venia el Noticiero Universal, que no el comparava ningú. Sí, sí, i ara tenim La Vanguardia, El Punt Avui, que és un dels més estimats. La Vanguardia, el Regió 7, els esportius, l'esport, el Mundo, el Marc Abbas també, s'ha de tenir, el periòdico, bueno, teniu La Veu de la Noia, que és el comarcal, el Regió 7, ja l'hem dit, l'Ara, l'ABC, bueno, també en tenim de l'altre cantó, l'ABC, el País, el Mundo. El Mundo de Catalunya, i ja no diguem més perquè estan cap allà que no es veuen. Sí, perquè t'explicaré una cosa. Jo quan vaig obrir els diaris un dematí que me'ls va deixar la mare allà sobre la taula, vaig veure que hi havia un diari nou. I abans d'anar a treballar, obro el paquet i el penjo. Vaig pensar, mira, si hi ha algú que s'enganxa i no el compra. Al migdia, que ja hi havia plegat de la feina, em passa un índio de fa aquest diari aquí. Dic que ha arribat molt, dic que el vols mirar. Diu, si no el treus, et foto foc a la botiga. No. Collons. Era l'Alcázar, el diari aquell de Madrid, l'Alcázar. Que era un diari feixista. Sí, jo, i tant. Jo me'ls penjo perquè dic, no hi ha bombers encara que capellades, eh? Es fa encara aquí, eh? El fotem i així va anar. I llavors tinc una altra anècdota molt bona. El dia de la loteria, del 22 de desembre, on feien encara els sorteig, ja venia un si havien d'arribar les llistes. Jo vaig quedar parat, home, dins la tarda em porten, toquen un resum. Però avui ara, collons, entra allà que encara sorteja, que vols que et portin a la llista. Va estar d'hora, oi? Es va sentar allà al Pedrís, no va marxar. Fins que vaig arribar a la tarda en el seu obrir, que encara no havia arribat, el tenia allà fumant esperant la llista. Esperant la llista. I després no li va tocar res, sembla, oi? No, res. Jo el vaig trobar i m'ha dit plegat. Ah, sí? De jugar. Escolta'm, després, el pregó també hauríem d'explicar totes les promocions que hem donat amb els diaris. Mira, des de samarretes, plats, coberts, bufandes, coses del Barça, tot, mitjons, mocadors, ganivets, pel·lícules amb DVD, CDs de música, paelles, planxes de roba, aspiradors i fins i tot tablets, de tot. Sí, només faltava llibres i fòbules i preservatius. Perquè de res, ho faltaven de tot. Bé, això també ho hem d'explicar, eh? De revistes també n'hem vist desfilar moltes. Lectures, Hola, Setmana, 10 minuts, La Mia... Hi ha revistes de tota mena. De viatges, de cuina, de cotxes, de motos, infantils... Alguna que no podem dir, que l'amagàvem sota el taulell i que algú demanava, oi? Ah, després n'hi ha una que és molt rara, que jo no l'havia vist mai, que va arribar no fa gaire, i es diu Il Mio Papa. I es veu que és pels fans del Papa de Roma. Què més hem d'explicar? Sí, el Tocantino Vendre de Diaris, el senyor Barages,
era tal homenatge a tota la vida, que després va passar a mans de la Maria Pons, la Concepció Bartolí i la Concepció Llengua i també el Confilo i Llengua de l'Estat. Cal dir que sempre hem tingut una relació molt bona amb tota aquesta gent i hem col·laborat i hem acabat tenint una amistat perfecta. Hem repartit diaris i encara ho fem a negocis i a cases de molts capellins i de benedines. Sí, sí, que ara això també bòlic, hem d'apuntar tot, això ho hem d'explicar el dia del pregó. Sí, també hem col·laborat amb l'Aranxa i la Taga de la Paqui de la Taga, l'altra paperreria del poble. Home, doncs, tenim moltes coses per explicar amb aquest pregó. Clar, també hem d'explicar que hem patit una mica, també, perquè quan va arribar a internet va baixar molt la venda de diaris. Tot i que encara es manté, ha baixat molt. Clar, i després, quan perdem un client, clar, la gent, els clients més fidels és la gent gran. És que la gent gran també va desapareixent. I el jovent no compra diaris. El que sí que encara s'aguanta és la venda de llibres. La gent li agrada tocar el llibre, passar la pàgina, hi ha molta mena de llibres. Què més podem explicar? Ah, ostres, hem de recordar la pandèmia. Quan tot estava tancat, nosaltres encara es teníem obert, perquè els diaris van sortir cada dia. I jo venia cada dia, tu em foties fora, i em deia, papa, no surtis. Sí, i tu t'escapaves. I jo cap allà, a buscar la Vanguardia. Vaig estar de sort, gràcies a Déu, perquè no em va agafar mai res. Però com el veia, venia, em deia, fot el cap. Home, tothom a casa i tu porai de on voltes. Pitjo. Sí, home. Bé, i amb això hem de dir també, clar, que repartíem la premsa amb la gent gran que ho agraïa molt, perquè són els que no podien sortir de casa. Ah, i després saps qui estava contenta que estiguéssim obert? Tots els pares, eh? Perquè em sembla que vaig fer el rècord de venda de pastelina. Perquè els pares no sabien què fer amb la canalla. Escolta, m'ho van agrair molt, eh, també. I per la salut mental dels pares, clar. Clar, i ara posats aquí, espera't, que això hauríem d'escriure bé. Bueno, mira, ara que hi som, que suposo que la plaça hi haurà gent, hauríem de reivindicar-nos una mica, aprofitant que serem uns quants a la plaça. Podríem dir que el petit comerç som la resistència de cada poble i de cada barri del nostre país, els que sempre hi hem estat i els que malauradament acabarem desapareixent. Clar, és impossible competir amb la globalització i les grans empreses. Aquelles que des del mòbil i en 24 hores et porten a casa tot el que vulguis. Però esclar, també hem de dir que aquestes empreses mai podran tenir la proximitat que tenim el petit comerç. El tracte i la manera de treballar. Això em sembla que és de debat. Això em sembla que és molt bé, quan ho expliquem. Sí, saps també que portem més de 50 anys obrint interrompudament cada dia. Només fem festes de les 4 a l'any. Sant Esteve, el dia 1 de gener i divendres sant. Hi ha molta gent que venen per Sant Esteve pensant que per Nadal no hi ha diaris. I per Nadal hi ha diaris, nois. Hem d'estar allà, però tanquem més l'hora, eh? Sí, jo encara no entenc, jo el que sí que, això ho diré el dia del pregó, vull agrair a l'Anna, a l'Aleix i a l'Uri, perquè clar, en 3 dies de festa a l'any, un altre ja els haguessin fotut fora de casa, tu. Però bueno. Escolta, al pregó també haurem de parlar una mica del programa de la Festa Major. Ja l'has vist, el programa? Ja l'has rebut? Sí, ja l'he vist. I què? El foc es va suspendre, el ball no sé si el van fer a la piscina o no el van fer, perquè no espero cada any bany a la piscina. No n'hi ha. No n'hi ha. I aquesta de la televisió de Campanades passa en un vídeo que unes grans orquestres de quins pobles i van anar tocant els passos. I aquí res. Bueno, això t'has de queixar amb en Rimonga. Cada any li dic... Ja ho sé, però no fa casa, eh? No, res. Per cert, em sembla que l'hem de denomenar perquè està a casa pobra que es va fer mal, eh? L'hem de demanar un aplaudiment per l'Enric. I el Lluís amb l'Enric, i que ja em sembla que també porteu una orquestra que em venia abans de la Batana, el principal de la Bisbal, de Maravella, i em diu que el poble la gent no balla. Ai, collons. Bé, ja li direm una altra vegada. La gent no balla, no es balla. Escolta, què més hem d'explicar amb aquest problema? Espera,
ens hem perdut, que jo ho tenia apuntat aquí. Escolta, la Vegi i l'Orient de venir, que ens havien d'ajudar. Mentre no venen, escolta, fes una cosa, explica un acudit. Va, que quan venia el Quico sempre n'explicava allà a la botiga. Quin explicaries? Mira, es parla amb Mercedes en un camp que hi ha un pastor, allà amb un ramat d'ovelles, baix un tio, trajat, molt maco. Escolta, que aquest ramat és seu, un sí, home, és un ho té moltes ovelles aquí, unes quantes, diu, sí, i tu no. Diu, fem una cosa, és que l'individu de les ovelles que té, me'n dona una, home, en aquesta casa de tot el que fot, no es va endevinar l'ànima. Aquell fot a muntar per allà, va cap allà amb el pastor, diu, vostè té 180 ovelles. Cony, diu, hòstia, clavat. Diu, com és que ho hem de mirar? Diu, tot món més que número jo. Però, diu, mira, diu, agafi l'ovella, ja hi hem quedat. I llavors, aquest tio passejant, diu, fem una altra cosa. Diu, si m'he de mirar que sóc, diu, li torno l'ovella. Se'l mira, diu, vostè, diu, el ministre d'Agricultura, Pesca i Ramaderia. Cony, diu, si ho hem de mirar ràpid. Diu, és que quan és l'ovella m'ha agafat el gos. Sí, però tens un altre, sí? Mare. Aquell valencinat que diu son pare, diu, papi, diu, digue una de les notícies, una de bona i una de dolenta. Bueno, tu estàs molt carregat de punyetes, diu, ja, diu, començo amb les dolentes. Diu, papa, no m'agraden les nenes. No m'agraden les nenes, 20 anys, que no vas treballar, que no les separates una mica. Papa, va, espavila, diu, allò amb la missiona. Diu, m'he enamorat, faria la major. Van entrar a Espanyera Major. L'avi deu estar explicant xistos. Aquest ens ha venut gaire bo, eh? No sé si ara és l'àstic, però l'hem ensenyat bé. Ens fotran una bronca que volàstic. Sembla que ja vénen. Ràpid que llevarem. Clar, quina hora és ja? És que l'hora de l'Eix hem de venir. És culpa teva, eh? Jo ara m'he dormit, jo no m'ho tu, però no serà nada. Com si apareixen. Un costo a l'altre. Ho sento. Vinga, va. Ara, com em sembla que vinc? Oh, vine, vine. Ja arriba? Vine, iaia. Uri! Està, va, Aleix, ràpid que ho vaig de paret. Va, ja som aquí, eh? Vale, vale. Som. Aleix ha anat tard. Dio, dio. No t'ho havíem vist. Uri! Bon dia, Aleix. Ei! M'agrada una mica, una mica. Va, hi ha el correfoc, no? Bueno, no sé què va fer. Hem allargat una mica la bassa. Sí, allà. Hi hagi correfoc o no, vosaltres allargueu sempre. S'ha de fer això, home. Com va això de pregó? A vegades arribes quan jo marxo, eh, bandido? Bueno, la prova a pagar a vegades. Sí, home, sí. Què, ho teniu tot a punt o no? Sí, home. Jo penso que quedarà bé. Sí. Molt que m'ha explicat, va, jo no ho sé. Jo aquest any he avançat una mica i he preparat pel dia del pregó. Ah, carai. Uns quants polos que ens podem posar, ho sembla. Ah, molt bé. Sí, que és curatiu. Bé, no? Bé, molt bé. Molt bé. Tirem una mica arreglat. Molt bé. Carai, xulo, eh? Mira. Bé, bé, prou bé, no? Home, bé, fem així, eh? Què? Cal donar el meu número, no? A veure. Oh, carai, bé, bé. Oh, xulo, això ho pagues tu, eh? Ja parlarem. Vale. L'avi, l'avi. Sí. Escolteu, jo pensava, això pel pregó, a la botiga sempre han tingut el ràdio encès, no? Sí, sempre. No canviant, ara RAC1, ara Catalunya Ràdio, no s'agrada cap. No. Però que m'agrada a mi no el poso mai. I quin és el que t'agrada a tu? Preparat uns sketchos. Ah, sí? Per fer el pregó, he pensat, mira, quedarà la clientela, ja veuràs. Aviam, ja, ja. Pots pujar, sisplau, torni una mica de música? Vinga, ja veurem, a tu t'agrada, eh? Si no, ho fem. Vale, vale, ja ens ho digues. A veure. Lo nuestro! Necessita una goma Stanley o una caja de colore arpino? Vols uns paquets de cromo de furbo o una motxilla pel niño? Papereria Castells, des del 1972, repartint informació al poble. Papereria Castells, i amb hora i no pague hasta el 26. El teu fill demana cromos cada dia? Estàs fent la col·lecció de la patrulla El Doraemon o la Liga? Acaba ja amb aquests desgavells i vine a Papereria Castells. Compulsiu? Necessites saber-ho tot de la premsa d'Arcor? Papereria Castells, ho tens més fàcil i senzill que a la cua de Carajelillo. Ah,
Compres la Razón o el ABC, tú eres fascista y yo ya lo sé. Sí, sí, tenim prou bé, doncs, no? Què? Home, jo penso que quedarà bé el pregó, no? Sí, cal repassar una mica més o no? Sí. Vale, ja acabarem d'estudiar, ja. Farem algun assaig. Ja està a punt, doncs? Sí, sí. A veure, nois, nois, va. Us penseu que fa tota aquesta gent aquí? Que és hora d'acabar, ja, eh? Ah, ai, què era avui, això? Però si ja esteu fent el pregó. Ah, esteu fent el pregó, ja. Ah, no. Ja deia jo que estava aquí molta gent aquí del plat. Sí. Clar que hi havia gent aquí. Ja està, va, va. Bueno, pues, sí, s'ha d'anar a fer el vermut. Què hem de fer, doncs? Què? Bueno, doncs haurem de crear una mica de bona festa major, no? Què te'l sabràs fer, tu? Que és així, eh? Com baixa? Cuidado, avi, eh? Foca cap allà. Vine, vine, vine aquí davant. Aquí davant, que encara no trobem. Doncs, què? Sí? Vine cap aquí. Vinga, va. A la 3. Una, dues i tres. Molt bona festa major! Com cada any hem de plantar un rastre igual.
Martorell, no tindries cap dubte.
estrany. Ja he quedat en el vot. Ara sí, jo vull girar, eh? Però... Thank you.
Gràcies, eh? Quina... Ha pujat moltíssim aquesta figura. Un fortíssim aplaudiment que s'ho mereix el Molmesa. Thank you.
preferit ballar el vals. Per tant, doncs, els hi fem un aplaudiment molt gran perquè entrin i els gegantets ens ballin aquest vals. Gracias.
felicitats als geganters de Capellades, al Sebastià, a la Dorotea, amb aquests 125 anys i als geganters que avui han ballat aquest ball.